sensació que encara continua buscant llocs que encara no he vist mai, i són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i foc he vist la llum, anem corrents allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig? Mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Hildegard, Saddam Hishi Pisano. Fagino, Saddam Hishi Pisano. Lota, Saddam Hishi Pisano. Rudolf, Saddam Hishi Pisano. Molt bé, comencem ara mateix. Rudolf Saddam Tosen Hansen. Ja és el moment. Amb les dades que tenim fins al dia d'avui com a punt de partida, dono per començat el Consell sobre el futur de la humanitat. El moment decisiu. Des de temps remots, els éssers superiors vetllen per l'existència i tot el procés d'evolució d'aquest món. En aquest planeta, a més de les tenebres i els homes, hi ha uns éssers que combinen característiques de totes dues coses. Són els manipuladors d'ombres. Els tres grups han lluitat per la supremacia. La guerra entre les tenebres i els manipuladors es va acabar amb la victòria dels manipuladors, coneguts com els guerrers de la llum. I ara, temps després, el món torna a entrar en conflicte. El món entra de cop en un clima de caos. La zona, l'apòstol de les tenebres, restableix les ombres segellades. En aquell moment vam pensar que la Terra quedaria dominada per aquesta força aclaparadora. No tenim intenció de rendir-nos mai! Contradient els pronòstics. Un grup nou de 7 persones, liderat per en Shu i uns quants descendents dels llegendaris guerrers de la llum, va poder tornar a segellar les tenebres. Zola!
I a partir d'aquest fet, nosaltres vam començar una política d'observació molt més activa. Rudolf, és possible que això tingui relació directa amb la derrota de les tenebres? No t'ho nego, de fet. Les dues vegades que les tenebres van caure derrotades ens van agafar totalment de sorpresa. Així que ens en vam adonar, vam canviar de tàctica. Això és prou conegut. I per això vam elegir el representant d'aquest món, oi que sí? Exactament. Vam començar una sèrie d'actuacions per determinar qui seria el representant d'aquest món. Va anar així. I un cop examinats uns quants candidats i rumiades unes quantes coses, el manipulador del drac blau, Shu, va sortir elegit. L'explosió blava! Sí, el manipulador del drac blau. Ja l'hem guanyat! I està decidit, Shu. Què? Jo t'escullo. A tu, Shu, a tu. De què parles ara? Però, simultàniament va passar una cosa que nosaltres encara ens esperàvem menys. Vols dir quan se'n van en noi, eh? Sí, senyor. No ens esperàvem pas que marxés en Noi. Però no ens va influir gens aquest fet. Nosaltres vam seguir fent la mateixa política. El fet que en Noi s'afegís al grup d'en Shu va ampliar el ventall d'opcions i va dur les proves en una direcció interessant. Em sembla a mi. Però ara, Ha arribat l'hora de debatre tot el que ha passat, doncs. Ara ens toca puntuar totes les proves que han fet fins ara. Abans voldria estar segura d'una cosa. Endavant, digues, Nota. Abans de començar, no hauríem d'establir clarament el context dels fets que hem de tractar i totes les coses que han passat en aquest temps? Per descomptat que hem de considerar tots els fets i tots els fenòmens, humans i no humans, que s'han desenvolupat durant la història d'aquest planeta. Tenebres, persones i manipuladors d'ombres, considerarem que tots entren en l'àmbit de l'espècie humana. Però, escolteu, si ho fem així, no trobeu que la resposta ja està clara? Tots els éssers humans fan el que els hi dóna amb la gana. No podem prendre decisions precipitades. Per més incoherents que ens semblin les coses, per més que els humans repeteixin els seus errors fins a l'infinit, ens hem de pensar molt la decisió que hem de prendre. Aquesta decisió pot suposar l'extinció d'una espècie. Vull que ho tingueu ben present, això. D'acord,